Protesta de que no s'havia sí, pagat de que el no s'havia de pagar el bitllet, però bueno, mira, és que què hi farem? Després es sobreposaran revisors, si un cas, i llavors, què, a sobre paguem multa? Ostres, que se Noi, que se t'escapa el tren. I nosaltres comencem! Total de 400 nens i nenes de 7 escoles de Terrassa han participat en la tercera edició de la Matinal Solidària al Parc de Sant Jordi, organitzada conjuntament pel Patronat Municipal d'Educació i la Plataforma d'Organitzacions No Governamentals i Entitats Solidàries de Terrassa. L'objectiu principal d'aquesta celebració infantil és fomentar els valors solidaris i de tolerància vers les altres cultures del món. La matinal s'engloba una mica dins dels treballs que fa la plataforma, de tot el que és el treball de sensibilització i formació en la cultura de la solidaritat. No? Les tres últimes incorporacions al Terrassa Futbol Club s'han presentat aquest migdia a l'Estadi Olímpic. Es tracta de Francisco Martínez, més conegut com a Queco, Lluís González i Ivan Jamuch. Aquest últim completa la desena de jugadors per reforçar la primera plantilla. Queco, de 28 anys, té molta experiència a la segona B, ja que ha jugat en equips com l'Hospitalet, Sabadell, Guadix, Cartago Nova, Figueres i Toledo. La cara més coneguda és la de Lluís González, que va jugar durant diverses temporades amb l'Espanyol a primera divisió. El més jove és Ivan, provinent del Ciutat de Múrcia, amb el que ha assolit l'ascens a segona B. Té 22 anys i ocuparà plaça de sub-23. El tècnic del Terrassa, Miguel Álvarez, confia en ell per cobrir la banda dreta i, a pesar de la seva joventut, no li espanta lluitar per aconseguir un lloc a l'11 titular. El fiscal demana presó incondicional per a Igor Larredonda, el jove terrassenc sospitós de col·laborar amb el Comando Barcelona, que avui s'ha lliurat a l'Audiència Nacional. El fiscal acusa Larredonda de col·laboració amb banda armada. La policia continua buscant dos joves més, la procedència dels quals no s'ha fet pública, com a presumptes col·laboradors del Comando Barcelona, que va matar el regidor del Partit Popular, Francisco Cano, el passat 14 de desembre a Terrassa, a més de cometre la resta d'atemptats d'ETA a Catalunya després del trencament de la treva. Segons fonts policials, el tercer integrant del Comando Barcelona detingut, Diego Sánchez, va esmentar durant la seva declaració el nom de Igor Larredonda i dels altres dos joves. Igual que Sánchez, Larredonda no s'havia presentat al seu lloc de feina des de la detenció dels dos presumptes membres del Comando, José Ignacio Cruchaga i Liarni Armendariz, el passat 11 de gener. Segons el fiscal, va ser el jove terrassenc qui va posar en contacte Diego Sánchez amb ETA. El terrassenc Igor Larredonda ja va ser detingut el 22 de febrer del 1995 com a presumpte col·laborador d'ETA i va sortir en llibertat sense càrrec 72 hores després. El fiscal ha demanat també presó incondicional per a Sánchez, a qui acusa de col·laboració amb banda armada i de conspiració per assassinar. Soc Oriol Carreras, vaig entrar l'any 2000 a Canal Terrassa i fins ara, doncs que estic treballant aquí, fent programes d'entreteniment, especials i tot el que se'm presenti per davant, que pugui fer, clar. Jo vaig entrar l'any 2000 gràcies a l'Àfrica Pallero, que em va trucar i em va dir «Escolta, que estan buscant gent a Canal Terrassa i segurament t'interessarà molt a entrar a la tele», i jo aleshores la veritat no m'interessava massa perquè ja estava en una altra tele, que era la competència, que era TV20, i aleshores m'ho vaig estar rumiant i vaig dir, bueno, va, vaig a TVT, a Canal Terrassa, a veure què s'hi cou. I sí, sí, vam arribar a una entesa i sembla ser doncs, que vaig començar a treballar a mitja jornada i crec recordar que vaig començar a treballar sense cobrar, i em van dir, ja cobraràs, tu tranquil que ja ho trobarem això, t'ho apuntem i ja ho cobraràs. I sí, sí, al final ho he acabat cobrant, ahir crec, sí, ahir vaig cobrar. Recordo que el primer acte que vaig fer a la tele, que em van trucar d'aquí a la tele, escolta, mira que ens fa falta un redactor i has d'anar corrent de pressa a la seu del PP, amb un càmera que ja trobaràs en allà i has de cobrir la roda de premsa, res, tu estigues del cas de la roda de premsa i llavors vens aquí, piques la peça i ja està, i jo, vale, xupat. I me'n vaig a la seu del PP, que no sabia on era aleshores, però sí que ho vaig saber trobar, i em vaig trobar un càmera que era el Cesc Morera. I llavors el Cesc, bonament, doncs em va explicar com funcionava tot i tal, i sí, sí, vaig anar a l'acte aquest, que no sé què era, una roda de premsa del PP, que no sé què comentaven, que arribo a la tele doncs per picar la peça, que jo vaig obrir un Word i em van dir, però què fas, animal, no? Que tenim una plantilla. Bé, en fi, allò que ens ha passat a tots, que vas aprenent a trompicons i o
alguna persona de bona fe t'explica doncs, com van les coses. Ara entenc perquè l'Oriol, és a dir, jo, no estic a informatius. Hola, què tal? Avui tractarem el tema dels concursos televisius. Jo vaig entrar a la tele amb la ràdio, o sigui, estava a la unitat mòbil, però de seguida ja vaig fer el salt a la tele, vaig començar amb un programa que es deia L'Àngel Exterminador, que aleshores presentava l'Àlex Casanovas, anava pels carrers molestant doncs, a la gent que anava trobant pel carrer amb preguntes i malifetes. Segurament a vostè li agradaria participar en un concurs de televisió? Pues sí. Li faria il·lusió? Sí. Després vaig fer l'Altaveu, un programa d'enquestes de l'informatiu, i ja va venir el torn de nit, una proposta que va venir de direcció, crec que era el 2002, és a dir, portava 2 anys a la tele, i em van proposar això, un programa diari de nit. I dic, ole, que bé! Bona nit a tothom que estigui despert. Avui, 23 de maig del 2002, vull assolir un rècord mundial al torn de nit. I sí, sí, i d'ençà d'aleshores no he parat de fer entreteniment, fins ara, doncs, que segueixo fent entreteniment. El programa es diu Torn de nit, no sé si recorda alguna cosa. No. El 7 de nit, per exemple. Sí, el 7 de nit em recorda. Hòstia, com no hagué caigut. Sí, bueno, sí. Estem encantats de saludar-te. Hem vist la teva malaltia amb el de les fotos. Sí, estic malalt. Espera un moment, que et vaig a fer una foto. Benvinguts a Casa per Casa, Canal Terrassa. Havia de passar, sí, algun dia o altre ens havien de cridar. El cas és que avui hem vingut a la policia municipal per endinsar-nos-hi en, com sempre, i per conèixer què és el que s'hi amaga dins en aquesta casa. Programes que recordi així, doncs mira, un que va durar molt poquet, que crec que va durar una temporada i escaig, que era el Casa per Casa, que anàvem a les cases dels ciutadans de Terrassa que ho volien, i regiràvem tot el que volíem. O sigui, era una passada. Podies obrir armaris, mirar neveres, el que fos. I era molt, molt, molt divertit. I ves que no el tornem a recuperar, eh? Tot torna. Hola, què tal? Bona nit! Oh! Teníem moltes ganes de tornar, sí, per fi, s'ha fet realitat, més fort aquí, ole, ole! I del 2003 fins al 2005 vaig tornar a les nits amb el programa Més que res i amb més cabell, per què no dir-ho? Però no podem tallar perquè és en directe, són 8:45, oh! Molt bé, estem en directe, senyors i senyores, benvinguts al Més que res. 3, 2, 1, vins! 1, 2, 3, i del que li tinc més carinyo és el Som Aquí, evidentment. Han estat 7 anys en antena. Tenim aquests continguts. Mira. Tira. Avui, programa 774. Primer, una etapa bastant llarga doncs com a programa diari en directe als migdies i després amb aquesta etapa de nit. Hola, què tal? Benvinguts al Som Aquí de nit. Escolteu, vam dir que no tindríem públic, però és que això està ple de gent, està ple de gent. Gràcies per venir, nois. O sigui, he tingut l'oportunitat d'entrevistar a qui he volgut. O sigui, impressionant. Ha sigut increïble. A més, amb música en directe. Jo crec que s'ha fet un esforç titànic pel que fa a la tele per aconseguir doncs, la qualitat i el format d'aquest programa del Som Aquí. No, avui és un programa molt xulo. Ai, el Som Aquí. Quins records. I 12! Bon any 2011! Bon any! Impressionant! Sí, sí, oh! I a tota aquesta recent terrassenca que ens estan veient. Recordo una anècdota, en tinc moltes, però una principalment que em fa molta il·lusió i, a més, la vaig fer amb molta gràcia, crec. No, una anècdota és que estàvem a redacció i li volíem fer una broma al qui era aleshores cap de redacció, cap d'informatius, que era el Pere Gibert, i vam aprofitar el moment que va marxar
doncs per col·locar-li la fotocopiadora a la taula del seu despatx, a més connectada, o sigui, endollada. Clar, la fotocopiadora és d'unes dimensions molt grans i li vam apartar tot el que tenia a la taula i li vam col·locar allà al damunt, amb unes fotocòpies de les mans dels autors de qui havien transportat la fotocopiadora allà. No cal que us digui la reacció del Pere Gibert, quina va ser al trobar-se la maquinota, aquella bèstia, allà davant del seu despatx. I una altra que recordo molt de carinyo és una entrevista que vam aconseguir fer a Les Luthiers, a Barcelona. Doncs estem molt ben acompanyats aquí amb en Marcos Musto. Què tal? Buenos días. Buenos días, ¿cómo les va? Jorge Marona. Hola, buen día. Y usted... Carlos Núñez Cortés. Sí, es que, claro, como tiene barba... I que érem l'únic mitjà, juntament amb Televisió Espanyola, que teníem entrevista en exclusiva amb els Luthiers. A més, Televisió Espanyola en tenia dos de components i nosaltres en teníem tres. Érem l'Albert Romeu i jo. I recordo que els vam fer l'entrevista amb càmera, vull dir que això està gravat, però aleshores jo no tenia programa de tele. L'entrevista la vam passar després per ràdio, perquè aleshores presentava un programa de ràdio, el Pren-t'ho com vulguis, i va ser brutal. O sigui, és una de les coses, una de les experiències que recordo més carinyo que he fet aquí a la tele. Pues lo dejamos aquí. Muchísimas gracias, Carlos, Jorge, Marcos. Ha sido un placer, es un sueño. Ya me puedo morir. Gracias. Nois, ja està. Ja no tinc res més a dir, hem d'acabar. Jo quasi que me'n vaig. Me'n vaig cap allà. I res, que no ens agrada dir adéu-siau, sinó que direm un fins aviat. I ja està. Bé, deixa'm deixar la porta oberta, que mai se sap, saps? Adéu. Com presenta Mar i Cel. Una altra vegada, Mar i Cel. Ai, no, que aquesta era la primera vegada que es feia. Hola, què tal? Soc la Laia Claret, treballo a Catalunya Ràdio, al matí de Catalunya Ràdio, i vaig començar a la televisió municipal fent una mica de tot. Vaig començar, de fet, quan feia segon de la carrera de periodisme, de la llicenciatura, primer fent ràdio, però després, de seguida, ja vaig passar a la televisió, informatius, a programa, redacció, producció, una mica de tot. Vaig anar a la televisió municipal perquè jugava a hoquei, perquè era de Terrassa, i a través del programa Minut 70 de ràdio del Salva Piqueres vaig començar la ràdio i després, de seguida, vaig anar a la televisió. @terrassa.org, si voleu venir de públic i si ens voleu fer alguna proposta. I també podeu trucar al 93 736 14 14. Demaneu per mi, per la Laia, eh? Demaneu per mi. Sí, jo hi sóc, aquí. Que hi ha la Laia. Les tardes, per això. Sí. En un principi vaig començar portant convidats amunt i avall, programes de tertúlia, programes de debats, fent trucades. Després vaig començar a intervenir en algun programa, com ara el Som Aquí, o el Més que Res. I una mica més endavant vaig començar a fer peces d'informatius, d'alguns reportatges petits de cap de setmana, fins a cobrir notícies, i al final vaig acabar presentant l'informatiu del vespre. Doncs bé, precisament, les jugadores terrassenques internacionals... Mireu qui surt a la dreta de la Laia. Ah, guaita, torno a sortir. Quina afany de protagonisme, eh? Entrava després de dinar, clar, evidentment, al matí mires una mica, no?, què diuen els diaris i totes aquestes coses, t'informes una mica del que passa a la ciutat, i arribes al migdia a la redacció i repasses una mica què és el que s'ha fet a l'informatiu migdia. Escaletes, notícies, què s'ha anat a cobrir, què no. Llavors, previsions de la tarda. Què s'ha d'anar a cobrir a la tarda, què hi ha d'important, què pot sortir. I intentes explicar una mica què és el que està passant a Terrassa donant pas a aquestes notícies que fan els companys. Perquè, evidentment, presentar un informatiu és una feina de grup. Tu només presentes les notícies que fan els altres. I res, una hora abans de maquillatge, això me'n recordo i no m'agradava gaire, una hora abans de maquillatge, amb els papers, llegir el prompter, i l'informatiu durava una mitja hora. Soc la persona, atenció, soc la persona que vaig fer la transició de la televisió en analògic a la televisió en emissió en TDT.
Hola, bona nit. Avui és un dia històric per la Televisió Municipal de Terrassa. I és que avui aquest canal comença a emetre la seva programació habitual en televisió digital terrestre. Tot seguit, l'alcalde i president del Consorci Canal Terrassa Vallès Oest, Pere Navarro, farà efectiu l'inici de la nova emissió. Connectem, doncs, amb el control de realització, on viurem en directe aquest moment. Recordo aquella nit, que hi havia molts nervis, tothom força esverat, va venir l'alcalde, regidors... I em sembla que vaig fer una petita pífia, crec. Ah, sí? A partir d'ara ens poden sintonitzar al Canal 45. De fet, l'acte oficial continua a les nostres instal·lacions i demà els en donarem ben detalls. Així doncs, benvinguts a tots a Canal Terrassa Vallès. Sumar i comencem. Recordo quan era presentadora de l'informatiu del vespre que el presentador, o la presentadora en aquest cas, té una pantalla davant que li surten les lletres amb tot el que va llegint. I a darrere aquesta pantalla hi ha una càmera, que és la càmera que el filma. I amb el peu et vas passant les notícies que vas llegint a la pantalla i et van pujant en funció de la velocitat que tu mous el peu amunt i et van passant les notícies. I de cop i volta anàvem curts de temps i deien saltem la notícia 3. I a vegades el peu se me n'anava i passava en lloc de la 3, saltava a la 5, llavors em perdia, anava amb el peu amunt i avall per tirar enrere i llegia de paper i era una mica estressant. Però vaja, que ha passat a tothom, crec. La Festa Major de Terrassa també pensa en els més petits i les més petites. És per això que hi ha la Festa Major Infantil, amb jocs, tallers, activitats programades, un munt de coses perquè els més menuts i menudes de cada casa s'ho passin d'allò més bé. L'escenari, el Parc de Vallparadís. La Festa Major té la vocació de ser per tothom. Perquè, a més, hi ha activitats així més populars que ja es consoliden. La pedalejada fa 20 anys, aquesta edició. Sí, efectivament. Tal com me'n recordo molt de la Televisió Municipal de Terrassa, és, per exemple, de cobrir els actes de la Festa Major, que són uns dies de bogeria, tu passes teta però tens un acte a les dues, una a dos quarts de tres, una a les quatre. I me'n recordo, no sé si és anècdota o no, que amb dues persones, Albert Roma i l'Oriol Carreras, després de cobrir tots aquests actes, un vespre, anar a un carreró de Terrassa i dir-me, aquí no és Festa Major si no fas una mica de pernil salat i una bona copa de vi a aquest bar de Terrassa. Sí. Perquè no els toquin aquestes guspires, aquest drac que ve força animat. Hola, què tal? Ens trobem aquí a Raval de Montserrat un any més amb aquest especial de Reis, aquesta transmissió. Recordo atracar els Reis Mags d'Orient. El dia 5 que arribaven a Terrassa, clar, els Reis en principi no poden parlar, però amb l'Oriol i jo, doncs vinga, vaig posar-los al micro i què, els nois de Terrassa? Em va contestar, els Reis, molt educat. I tots els nens i nenes de Terrassa són aquí, que els esperen. Aquí, allà, i estan... La Televisió Municipal de Terrassa no és una televisió local, perquè crec que els programes es fan amb molta qualitat, amb mitjans, que a vegades és difícil en una televisió local poder treure tants mitjans. Hem fet, crec jo, narracions de diades castelleres, narracions de carnestoltes, que n'he fet bastants amb l'Oriol Carreras, narracions d'arribades de Reis del dia 5 a la nit. I crec que les fem amb molts mitjans, que queden molt bé, que no són imatges estàtiques, són transmissions ràpides i crec que és una tele molt àgil, no és una televisió local per mi. Crec que va molt més enllà. I a més, t'assabentes de tot el que passa a Terrassa. Jo me la miro bastant, bueno, a mi m'agrada, perquè penses, va, què passa a la ciutat? Recordem que per la TDT som al Canal 45. Els deixem amb el bloc cambra. Bona nit. Quan s'acabi la Festa Major a començaments de juliol i fins a finals d'agost començaran a fer la nova ordenació viària de la zona del Pla dels Catalans. Així, al setembre, els carrers Vall Honrat i Doctor Cabanes, que estaven tallats per les antigues vies, podran anar a parar a la Rambla de Gara. A la Rambla també hi haurà canvis, ja que es perllongarà el passeig central fins a la carretera de Montcada. Per tot això, caldrà tallar el trànsit la part baixa de la Rambla, entre el portal de Sant Roc i el carrer Comte Borrell. Durant aquest estiu també faran la rotonda que permetrà creuar en totes les direccions a la cruïlla de la Rambla amb la carretera de Montcada, de manera que es milloren els accessos a la Rambla i a la futura estació d'autobusos interurbans, que s'està construint a bon ritme a la Rambleta del Pare Alegre. De tota manera, l'Ajuntament pensa que el petit caos circulatori que es produirà aquest estiu al centre quedarà compensat per la desaparició dels passos a nivell de la Renfe, de manera que a l'hora de creuar la ciutat es poden buscar itineraris alternatius sense haver de passar per ple centre. Tot això ens trobarem en molt pocs mesos amb un canvi radical del que ha sigut la Rambla. Pel que fa al gran parc del Pla dels Catalans, estarà situat entre els carrers Vall Honrat i Doctor Cabanes, amb prop de 10.000 metres quadrats de superfície. El parc serà a la part nord, una àmplia plaça pública que acollirà activitats culturals i de lleure,
Al sud estarà enjardinat amb dunes de gespa, jocs infantils, bar i serveis. Això, però, com els dèiem, serà dimecres vinent. Els recordem que poden seguir participant a través d'internet. La pàgina web és blogs.terrassa.cat/participació. Que acabin de passar. Una pàgina fàcil de recordar. Gràcies, Marta. I fins la setmana vinent. Per molts anys Canal Terrassa. Per molts anys Canal Terrassa, que sigueu triomfant com fins ara i, doncs mira, doncs, gaudir molts anys més. Per molts anys Canal Terrassa, per molts anys, i que pugueu seguir-ho fent tan bé com feu fins ara. Muchas felicidades, para muchos años. Moltes felicitats Canal Terrassa i que per molts anys, que ens agrada molt. Muchas felicidades Canal Terrassa desde La Rioja, feliz 30 aniversario. No, moltes felicitats Canal Terrassa. I no sé, que continuï així durant molt de temps. Moltes felicitats per una cosa que ha durat 30 anys. Moltes felicitats, molt futur, i que ho feu millor que fins ara. Felicidades por muchos años, que os vaya muy bien. Ja? Sí. Moltes felicitats. Per molts anys Canal Terrassa, i que siguin molts més. Felicitats al Canal Terrassa, ja ho crec, perquè jo tinc gent allà que treballa i estic molt content amb ells. Bon dia.